que estava jo en contra que tenim clares. És cert, jo crec que regular-ho, de totes maneres, les normatives que marquen les juntes són les que hem de regular. I a banda també les màtriques que s'utilitzen, és dir, si han arribat d'inalgitudes que diuen mig metro i pesaven 80 quilos. Però també es vol qualitat, es vol econòmic, es vol risc, es vol de tot, però també es vol limitar tot. Jo ja t'he dit només amb els comissaris que jo soc molt tradicional, jo faria tot de cartó, però això per unes limitacions. No, ha dit això perquè pràcticament és que tot una cosa, però no he sabut que la tenia que anar regulant més. De totes maneres, una persona vol dir a part. Però jo dic dos preguntes en una. La primera és, en lo del jurat, tornant al tema del jurat, jo crec que és culpa vostra també, perquè jo tinc entès que es fan unes xerrades d'un quart d'hora en una sala que se dissabte i ja està capacitat per anar al jurat. No penso que vosaltres mateixa esteu un poquet basant el pistó, basant el nivell, no? Vull dir, s'hauria de fer un curset almenys 4 o 5 dies, per almenys un dia o una hora, unes hores de Principalment sí que ara li proposaria al Gremi que el que vaig a dir que un any sense no parell d'estar per allí No, no, tindria molt més. és preguntar. Però hi ha gent, no, jo estic contestant, hi ha gent i me dic, hi ha comissions, igual que hi ha el típic que entra 40 vegades a l'any al taller i està de no sé què, hi ha comissió que ni s'arriba al taller. No, però no m'he de dir que són s'ha tenit una xerrada que ha dit Vicente, tu vas tenir un quart d'hora o mitja hora de sentes allí i ja se dedica capacitat per a fer el jurat. Vull dir, que pot canviar en aquesta mitja hora que no puga... I el que defineix és com el propi gremi vostre. Sí, però el Gremi el que fa és llevar-se el cursos damunt. I si no, clar, és una de les úniques que saben dir, ja no estic. Ja, però si vosaltres feu un curset millor en el moment, vull dir, tampoc són que no les anys el que fa, però tal vegada podria jugar millor. El Gremi, principalment el que fa és dir-vos que sigueu imparcials. No vol dir el que no vol és que tireu cap a un costat o cap a l'altre. Entonces, no vos toca com a artistes falleres ni com a antics de falles, sinó que feu les coses bé. Però que si hi ha alguna persona que ha assistit a un curs d'aixòs, t'ho podria dir. Jo sempre, per exemple, havia de fer, jo ella ha dit de la crítica, jo la veritat, som de llegir la crítica, però tampoc ho valorem des del monument, o sigui, mirava més la pintura i els acabats i el que és la composició m'agradava, però no valorava la crítica, per exemple, avui he après una cosa més, i soc major de l'any, tota la vida no s'aprèn, però li pense que si el curset es espera d'una altra manera, igual, o no fer-lo. Mira, jo te torno a insistir en el mateix. Jo crec, tampoc estic jo crec que el Gremi, després de veure les peticions que són, fem un curset i callem poques. I vas allà 15 minuts i estàs preparat. Tot això perquè el problema era que la gent te tocava. Mira que hi ha setgetes que estan en línia. Si m'acaba de xitar a les 7 del matí de plantar i ara em diuen, hòstia, no em vaig veure què passava. Que la gent ha passat, jo no compte ni no hi ha pensionats. No hi ha gent que vull anar a jugar falles a altres companys, no per res, sinó perquè el millor és que encara no t'has xitat. I després, estem un dia després de cantar 4 dies de plantar a 5 a jugar falles, doncs, la gent se tira, ¿no? Jo de l'opinió que hauria d'anar jurant gent que estigui graneta de falles. Vull dir, portar un país que li agrada l'art i que és un art efímer, vull dir, que li agrada, vull dir, és inviable perquè són 10 falles en tota la comunitat i tot, vull dir, però no sé, penso que per almenys en especial, que són les menys a força, que són les menys diners,
pero sí que tiene razón que yo no sé muy bien realmente dónde poner el resto infantil. Y siempre la misma, bueno, todos los años en el mismo sitio y por mí fuera la manera del sitio. Lo que pasa es que muchas veces, al estar al lado de la playa grande, quizás si no, se eclipsa un poco, porque no soy como en una falla de 3 metros que hay al lado una falla de 20 metros, pues siempre como que... Y yo, por ejemplo, en mi caso, si fuera por mí, sí que la sacaría fuera de lo que es el roble que llaman en Valencia, pero claro, ya es... tienes que coger una persona que se encargue de la seguridad aparte, y ya todos los problemas. Si la partes en un sitio por ahí, a la mora, o si la partes aquí, no, aquí está el puesto de los mojitos, y al final es un poco un caos. Y no es fixe que sea antes la parada de los mojitos que la valla infantil, eso es molt Però és que s'ha de compte que hi ha molt d'interès i en el ruedo se guanya molts diners. clar, però... Entonces, si te tapen la visió de la falla, últimament fan una ambient de carajo, que tapen els propagandes a l'altura, que o entres, aunque sí, bueno, a mi m'ha agradat i puedo decir, no? Però jo entenc que se fa una inversió i pot recuperar. Està clar que si per nosaltres siguera, desplaçaríem la carne i ficaríem al centre del mig. Si no, clar, però no pot ser. El caso de aquí, per exemple, es de José, perquè la que dic jo la vull perfectament, perquè la tens així, o sigui, que fiquen la valla fins de... Tampoc és el bé, perquè tampoc està bé. És una visibilitat diferent. No, jo no entenc això. Jo, abans de continuar, jo voldria defendre els aspirants als jurats. I ho dic perquè jo ja en 2 anys em vaig tenir una volta. No és d'un quart d'hora, no és d'un quart d'hora. Primero, t'ha agradat molt el tema del monument faller, aquesta una. Després pense que per a tenir una miqueta de coneixement faller, si no portes 10 o 12 o 15 anys en la falla, el que t'interessa és la festa i passar-t'ho bé. I la setmana de vacacions de faller l'uso. Però vull dir-vos que pues, també està la inquietud de cada uno de saber què t'agrada o no t'agrada. És dir, jo estic convençut del jurat local fallera de Denia, quan envia un jurat fora, sol enviar a persones que considera que estan capacitades, perquè tu hagis anat el dissabte a fer el curs en deixe que sí que efectivament has començat a les 10 i acaba a les 2 i mentre almorcem, doncs tampoc és que depengues molt, però més que anar a dependre d'aquest curset, el que fas és anar a aclarir, a fer els dubtes que pugues tindre, no? Jo recordo va parlar de quan s'empieza a parlar del cartó, de la fusta i elements de ferro i tal, no sé què, una equipació, i sempre fa referència a aquella falla que va plantar la Jordana, que era un tio vivo, que tenia un motor baix. Llavors, l'únic que tinc és la precaució de que quan cremes la falla lleva el motor, perquè allà va més, vull dir-vos, una miqueta pensem que en els jurats es té que anar d'aquesta manera, que és que també passa la gent nova que té ganes de ser jurat i que té ganes de... També es comencen a ser que es comencen per pocs minuts, no anem a enviar, si ens demanen un jurat per anar a Boreal, no anem a enviar a uno que no fa mai de jurat, perquè a més s'ha donat el cas de que hi ha algun problema. En fi, continuem, clar que jo volia... No, a veure, portem a la mateixa, portem 50 minuts parlant, jo no sé si hi ha alguna pregunta més, si teniu alguna cosa que dir, igual a tots que s'ha animat, però jo una inquietud que volia saber, vosaltres heu plantat en València i en Dénia, bueno, o en Dénia o en diversos pobles, vos traten igual en les falles de València que de la capital que en els pobles dels costats, o esteu més a gust en els pobles que en València? Per tracte personal. O és el mateix en tot? Jo tinc de tot. Tens comissions que te traten com un rei i tens comissions que passen de tu. Jo en Cirilo Amorós he aplicat anar de depresión a la falla de montaña, voy a llorar una vez en la barraca y allí me ha dicho que llegará cuando tenga ganas. Me dan a casa y en las condiciones pues han tratado pues, de una forma que yo creo que no han arriesgado. O sea, yo no soy ningún rey y si me preguntan así tenía, yo siempre le he gustado contar, no es preferir la pelota, pero como así ningún joc. Tú le dices a una comisión que unos días a quedar en Denia y te digo, tens l'hostal, tens el dinar, i en comissió que a l'hora de dinar, no sé, no te conviden, que tampoc no l'obligació, per suposo, però és que se t'arreglen 2 o 3 i a l'hora de pagar, pues así que pago lo del equipo y lo de estos 3. Y si no, claro, también ya antes, entres y bueno, te al restaurant, entras en el mono y tú entras en un restaurant y te traten de total
embargo, eso, el tema de la plantada sí que es más... En Bernardo no puede decir eso. Bueno, sí, claro, que... En Bernardo, bueno, son incluso más allá. Bueno, sí, Yo pero... vivo ahí molts anys, és una persona que, bueno, se preocupa en tot moment de tot, i hi ha comissions que no, però en els pobles, però també també en capital, no? Hi ha un desplegament, hi ha una cuenta fiscal burriana, i jo dic, bueno, jo així que soc. Pareixia el rei, t'envien les plataformes, t'envien a Bernales, tota casa de lujos, 6 tios van enganxar de despeses, com també, i tu allà dius, això allà, això allà. Sí, però jo suposo que el que referís és durant un any. No, Bernardo tindria més hores del taller que en casa, seguro. Durante todo el año yo creo que el trato es el mismo, que cuando viene un fallero de Valencia de la especial Banca Taller es como un fallero más, como un fallero de campamento, un fallero no os creáis que las falleras de Valencia son una cosa totalmente diferente, es lo mismo. Lo único es eso, que normalmente cuando contratas una fallera para un vuelo sí que tienes más facilidades que generalmente que en Valencia y yo creo que también en agricultura americana. Teniu alguna pregunta més o si voleu... A mi no em mireu, que ja em sap Juanjo té una Jo crec que pregunta. ja de Marcos League. Juanjo.